Eduquem en el bon ús de les TIC. Les tecnologies digitals cada vegada estan més presents en el dia a dia de les persones joves. Tot i ser molt útils tant per l'aprenentatge com per l'entreteniment i les relacions socials, aquestes plantegen nous reptes. Sí que lo subiría a las redes. Me parece bastante curioso fardar un poquito de dónde estás, la verdad. Sí, la veritat és que sí, però per fardar, més que res. No la subiría porque, a ver, no me gusta a mí hacerme fotos en bikini ni nada, siempre con ropa. No la subiría porque no me gusta enseñar mucha parte del cuerpo. Sí que la subiría. Para una foto en la que saldría guapo estaría guay, ¿no? Ahí arreglado. En el meu perfil no pujaria ninguna de les fotos, però si un amic vol pujar una foto en la que estem tot el grup junt, pues le diria que sí, que per mi està bé. Les xarxes socials poden ser en alguns casos una gran font de problemes i bullying pels adolescents. Fa uns anys, Facebook ja reconeixia l'impacte negatiu sobre la salut mental que aquestes tenen sobre els seus usuaris. L'ús de les tecnologies està en molts casos també acompanyat pels videojocs. Amb la quarantena jugava a Minecraft. Genshin Impact i el Overwatch. Shooter Call of Duty, construcción pues Minecraft o House Flipper. Roblox y Genshin Impact. Molts d'aquests videojocs inclouen caixes de recompensa i altres mecanismes similars als jocs d'atzar, que animen els jugadors a apostar monedes virtuals o reals a canvi de recompenses aleatòries. La Unió Europea debat des de fa temps la prohibició d'aquests mecanismes conscients de les addiccions que generen. Els jocs que jo jugue tenen loot boxes. Las protogemas, que son la moneda del juego. Así consigo yo los personajes, las armas y eso. La opción más rápida es conseguir el dinero real y la más lenta es pues farmear y echar un tiempo jugando al juego. En los talleres de Impulse, de redes, juegos de azar y ludopatía, se busca concienciar a los jóvenes sobre los problemas más habituales y su detección antes de que sea demasiado tarde.